vos que gaudigueu de la conferència que avui tenim en altres i després podeu pegar unes pipalletes de tot plegats a Saldo Gastronòmica, que gràcies a col·laboració de la Fundació ACA hem pogut arribar a convocar l'acte d'avui. Agrair també a Miquel Àngel Tortell i a la Fundació ACA en general la seva col·laboració. I en darrer lloc, agrair a Francesc Sanz i també a la col·laboració d'en Pere Joan, que avui ens acompanya i que ens acompanyarà tot el cap de setmana en el marc de la 27a edició de la trobada de Xeremies i de Gutiers. Són 25 anys i dos post-Covid, no? ja de trajectòria. Parlaré en nom de l'Ajuntament de la Pobla, però també a nivell personal. Jo des de molt jove, som jove en relació diguéssim, a la majoria i sobretot a la gent que conec del món de Xeremies, però amb el poc temps que fa que m'hi ha costat, per mi és un actiu que no hem de deixar perdre, que és un patrimoni construït a base de molt d'esforç i sobretot a vegades caminant tots sols, no? I aquí també no vull deixar d'intervenir sense donar un nom propi. Jo crec que avui no és en nosaltres presencialment, però l'amo Antoni Torrents hi és en un altre aspecte i serà el cap de setmana. Però bé, el vull citar perquè crec que és una persona que és de rebut que el manco en aquesta presentació que a mi m'apertoca fer sigui citada. Una persona que amb 25 anys ha estat al capdavant, ha estirat una mica la cara visible i una logística i una estructura que ha fet possible avui ser aquí i persones com jo, alienes en el món de la cultura tradicional i folklòrica i popular de Mallorca. No seria així, jo ho vull reconèixer des d'aquest punt de vista. I bé, vos deixo amb en Pere Joan i amb en Francesc, que vos faran una conferència que serà del gust de tothom. Moltes gràcies a tots per venir. Molt bé. Bé, me'n voldria començar, primer de tot, dient que per jo és un super orgull i honor presentar el gran Francesc Sanz. Primer de tot, perquè és un gran amic. Segon, perquè l'admir, admirar un amic a vegades no, tampoc és fàcil. Jo l'admir musicalment des de sempre, o sigui, jo enguany ha fet 30 anys que m'he dedicat a tocar, des que vaig actuar en públic, abans d'aprenentatges i tot això, i a Los Sants, avui he descobert que fa 28 anys, perquè el 94 que vaig anar a Valls per primera vegada per Sant Joan, el vaig conèixer, que va ser quan va fundar ja Bufalotra, mitja cobla, ell i na Iris Gallete. I, bueno, l'admiració que he tingut cap a ell sempre ha estat espectacular. Com m'ha dit ell, m'ho diu, és que els catalans sempre vols anar endavant, i el vam veure, no? En molts aspectes, tant a nivell científic, com a nivell associatiu, com a nivell cultural, crec que sempre són un referent. Dir-vos que en Francesc Sanz va començar a tenir una gralla per primera vegada en els 12 anys, l'any 1986. 3 anys més tard ja va començar a agafar el set de gemets. Hem de pensar tots que el set de gemets se va perdre a Catalunya i el 1963 va començar una mica la recerca. El 83, es va perdre fins al 63? Sí. Exacte. Dic que en Francesc és professor a diversos centres i escoles de Catalunya, que dir-vos que també està en diferents formacions, en Bufalodra, en Iris Gallete, des del 1994, amb Corilus Avellana Sac Project, que crec que és un poc l'embrió del que és ara l'Infinit. També té un projecte molt maco de l'Arrel i les Branques, que és un projecte de sac de gemecs i orga. Dir-vos que l'admir molt perquè sempre ha defensat unes maneres de tocar, unes maneres d'entendre la música i una instrumentació de la terra. No s'ha fixat en Galícia, no s'ha fixat en... S'hi ha fixat, però ha cercat sempre unes sonoritats mediterrànies, que això crec que és el més important.
ha actuat arreu dels països catalans, Europa, Estats Units, Àfrica, això, quan va ser Àfrica, bé, fem-nos a comptes. I el 2021 presenta el primer treball discogràfic, L'Infinit. Dir-vos que ha decidit donar veu a les seves inquietuds més personals, a mostrar, amb un objectiu clar, de mostrar en el món una cornamusa del segle XXI, en tots els aspectes, en ses arrels i sense complexes, creant temes a partir de tonades tradicionals i versionades, i sense oblidar aquest color mediterrani, que és el que, el que a mi m'estira més. La cornamusa és el fil conductor de totes les seves aventures musicals, això està clar. Llibres, també té un parell de publicacions, Les cornamuses i el sac de gemets, que va fer amb en Simó, el 1993, imagineu-vos. Santa Tecla, músiques i tocs de festa. A mitges, un quadern on hi ha repertori de sac i tamborino i també hi ha les sonades gravades, amb un parell de colles. Té diferents articles de Festival Cornamusam 2002, del qual ell és el director artístic del Cornamusam, des de... Ah, ja no, ja no ho és. Ah, vale. No ho he sigut mai. Ah, com que no? Ja ho he vist? Bueno, bon. Veus coses on... molts noms per a un instrument, els ministris de Valls, el Ginjoler, l'arbre de la música, i també comentar que l'Ajuntament de Valls el va anomenar Sant Joaner l'any 2021. Res, considero Francesc Sanz un savi de la cornamusa i res, no anirem de conferència, sinó que l'acte d'avui l'han anunciat com a col·loqui. Un col·loqui vol dir que hem de parlar una mica tots, jo hi ha molt de temes que m'agrada. Dic que en Sanz és un savi perquè cada pic que toca amb ell i que parla amb ell m'ho demostra i vos ho demostrarà a vosaltres que és un savi de la cornamusa. Quedo obert aquest col·loqui, si fa falta farem una mica de moderador, però jo crec que esteu tots a convidar amb totes les vostres inquietuds i així serà més profitós per tothom. Vols començar i després te faig preguntes? Sí, vull començar. per estrany que sembli, no he pagat diners al Pere. És veritat que som amics de fa molts anys. Jo, òbviament, no em considero savi en res, sinó que em considero una persona curiosa i inquieta. I llavors la curiositat i l'inquietud m'ha portat a investigar sobre moltes coses. I també, com un apunt amb això, és que, mira, la vida, o sigui, he construït la meva vida amb un instrument a les mans, que va començar com una aventura d'infant, no? Bàsicament per fer festa, que és el que ens agrada fer tots, per anar a sonar i deixonses, i s'ha acabat convertint en una manera de projectar-se la vida, no? D'una cosa que al món podria semblar tan estranya com que una persona es pugui comunicar amb unes xeremies a les mans, no? Que aquest instrument... que per això a vegades quan ho diu un violinista, un saxofonista, un pianista, es troba tan normal, però que amb instruments d'aquest tipus sembla estrany, no? I llavors, doncs, és això. El que ha passat és que amb aquest instrument he anat, bàsicament, aprenent molt, i molt, de molta gent, fent molts amics. Pedrell, Felip Pedrell, deia el poc que sabem, ho sabem entre tots. I això jo sempre ho he tingut present, no? I com que a mi m'agrada xerrar, doncs realment acabes aprenent molt de moltes coses i acabes descobrint i això, acabes veient com aquest instrument, diguéssim, ens fa una mica grans a tots, no? I que ens pot projectar molt i molt més enllà, segurament, del que tenim per costum, no? Que moltes vegades tenim, ja sigui per tradició,
pel que sigui encasellat un instrument o aquest tipus d'instruments en uns conceptes molt concrets i, òbviament, jo crec que aquests conceptes no només els hem de mantenir, sinó que els hem de fer créixer i els hem de projectar i n'hem d'estar molt orgullosos del que fem, perquè això és la base per fer qualsevol altra cosa, no? Si no tenim els peus ben fermats, com podem fer créixer l'arbre, no? Si no tenim un... Ja no vull parlar de respecte, sinó que vull parlar d'admiració per la cultura que tenim, per la cultura que hem heredat, no ens podem projectar, no? Per tant, el punt de partida seria una mica aquest, de tocar i tocar i tocar amb el màxim de gust i amb el màxim d'admiració per les tradicions que hem heredat. I llavors crec que això també ens dona una mica l'opció, si ho podem dir així, a dir, doncs bé, jo com una persona del segle XXI puc tenir moltes inquietuds, molts inputs, com més global és el món, més inputs tenim. També coneixem a molta més gent, no? Abans, i quan dic abans no estic parlant del segle XIX, no? Perquè a vegades tirem molt enrere. Fa 25 anys podies conèixer el que sonava al poble del costat i una mica més enllà, i ara tenim les xarxes que ens inunden i pots descobrir que a la Índia hi ha un senyor que toca unes xeremies que les fa servir per no sé què i allò a tu t'ha motivat per adaptar un sistema i fer no sé quina altra cosa, no? O fins i tot més enllà, enviar-li un missatge i dir vinga, fem un vídeo i fem una cosa junts, no? Això ho podem fer si tenim aquesta base, no? ben treballada, no? Sí, estàs d'acord amb mi, Pere? Totalment. També voldria dir que Pere, ja sabeu que sempre exageren. No. Quan ha dit... És que sempre, m'has dit allò dels catalans, sempre anem per davant, no? Clar, m'ho has dit tu, avui. Sí, t'ho he dit, però has de dir en quin context t'ho he dit, això, no? Perquè aquest migdia, mentre estàvem dinant, de fet, començat dient que, clar, nosaltres, que si vam perdre la tradició de sonar, un cop el Miquel de Sineu me va dir, és que els catalans, abans d'on començat una sonada, has d'explicar durant mitja hora d'on ha sortit aquella peça, on la vas trobar, el per què, i 3.000 històries, no? I clar, jo li deia, ho hem de fer precisament perquè hem de reivindicar una tradició que hem perdut, no? I llavors, el fet de reivindicar aquesta tradició ens porta en què ens hem d'explicar, no? I a vegades, aquesta necessitat d'haver-te d'explicar molt, lliga una mica amb això que deia abans, no? De que has de pensar molt bé tot el que fas, no? I clar, jo li deia que jo, per exemple, la visió que he tingut d'aquí és una mica... aquesta visió externa és que el fet de... aquest tan admirable, no?, de dir, ostres, portem segles amb una tradició que hem anat continuant, de fet, aquesta normalitat, no?, que a mi em fa tanta enveja, també té un punt de que arriba a ser tan normal que, primera, no et preguntes, o no necessàriament de preguntar d'on has vingut, sinó que, perquè ja ho saps, no?, perquè hi ha hagut una cadena, no?, de... bé, ha anat passant. És veritat que hi ha hagut moments més alts i moments més baixos, però la continuïtat et fa... és el que dèiem de tenir una televisió. Tu tens una televisió, van donar un dia una televisió en blanc i negre, molt bé, però va sortir una televisió en color i què em vas fer de la televisió en blanc i negre? A la brossa, no? Tirada, no fa falta, no? I el dia que va sortir una pantalla plana, la catòdica on se'n va anar? Va anar tirat i ningú s'ha plantejat per què tinc una televisió, sinó que quan hem anat transmetent això, no? I jo aquesta sensació, vull dir, que és com, o pot semblar contradictòria, no? De dir,
hem heredat una tradició que precisament, com que l'hem anat continuant, potser a vegades fa que no ens preguntem moltes coses de per què ho fem, per on venim, qui ens la transmès, com ens la transmès, què és el que tinc jo a les mans, no? Vull dir, ostres, al final, sense ser transcendent, no? A vegades tocar Flavio o tocar les Jeremies és una responsabilitat perquè tens a les mans una tradició que s'ha heredat, no? Vull dir, i t'has de sentir responsable de què fer amb allò a les mans. I, ostres, potser si tens aquesta consciència de què tinc de les mans, doncs, i li tens un respecte, potser més enllà d'aquest punt inicial que a tots ens agrada, que tots vam començar a sonar perquè ens agradava la música, d'això, vull dir, no tothom ha de ser especialista en mil coses, no? Vull dir, és com una mica piramidal, això, no? Hi ha molta gent sonant, a vegades ens queixem, no? Hi ha molta gent que sona i no saben ni què sonen, ni això. Hi ha aquella frase del Ricardo Portela, que no sé si l'heu sentit mai, que deia, hay dos tipos de gaiteros, los que tocan lo que saben y los que saben lo que tocan. No? Doncs això, no? N'hi ha de veda de tots, vull dir, ja està bé que hi hagi gent que toqui el que sap, no? El que ens interessa és tenir una bona base i llavors aquesta base fa créixer, vull dir, no tots hem de ser especialistes en tot, a vegades tenim aquest, com aquesta de, oh, és que la gent sona per sonar, tal? Ja n'hi ha d'haver de gent que soni per sonar, faltaria més, no? Vull dir, perquè hem de demanar a tothom que sigui un catedràtic en xeremies, no fa falta, val? Mentre ho faci amb gust i amb respecte i amb admiració pel que fa, no cal anar més enllà. Si no. O sigui que és veritat que si aquesta piràmide l'anem construint, vol dir que hi haurà molta gent que sona, després hi haurà algú que es preocuparà per com sona, després hi haurà algú que es preocuparà de com són els instruments que tenim a les mans, com els hem de construir, com els hem de fer, hi haurà una altra persona que s'interessarà per un caire més històric, no? Una altra més organològic, etc etc. I això sí que és bo, perquè vol dir que hi ha gent que cobreix tots els punts necessaris per tenir un instrument viu, no? Més enllà del fet de sonar. A vegades quan demanes a tothom, no? Primer digueu que agafa un instrument i li dius com un dia o altre has de ser catedràtic, jo no sé catedràtic, jo vull un plat de frit i anar a fer una sonada, no? I bé, vull dir, també està bé. Vull dir que... Sí? Molt bé. Rafael, que anaves a dir qualque cosa a tu? Ja m'he perdut un pan, no sabia si xerrar de Catalunya o de Mallorca, perquè és que... Mira, jo crec que... L'altre dia vaig anar a València i m'ho van dir jo de no sé què, de Mallorca, em diuen, si som els mateixos. No, som exactament els mateixos. Som els mateixos. Va dir jo que us deia, jo penso que... Que teniu el que tenim som bastant comuns. Sí, bueno, amb això, a veure, jo crec que, i a més, com més ha anat passant el temps i més coses sabem, és obvi i evident que l'instrument i la colla és el mateix aquí que allà, exactament el mateix. És una mica com la llengua, no? Vull dir, cada lloc té una mica el seu accent i això és bo, val? Perquè com més accents tenim, més vius estem, eh? O sigui, com menys accents hi ha, no anem bé, eh? Això és bo, vull dir, uniformitzar una cosa per si no és bo, no? Dic que està bé tenir tots aquests accents, però jo crec que aquest debat hauria d'estar superat, perquè, per exemple, de tant en tant, allà surt el tema que a nosaltres, a l'Iris i a mi, pel fet dels anys que fa que tenim colla i això, hi ha algú que ens, com a, diguem-ne, ens ha acusat de mallorquinitzar Catalunya. Què vol dir això? Sí. No? Què vol dir? Bé, a mi m'ho acusen de catalanitzar, vull dir que... Sí, veu? Sí. Passen coses d'aquestes. Jo, Això crec que és el desconeixement mutu. Sí. La meva dona va estudiar a Vic i la predina d'una companya de Vic que estudiaven juntes, quan sentia xerrar la meva dona, diu
tu xerres igual que a tu parles igual que parlaves a la meva padrina. Sí, sí, sí. Això és desconeixement mutu. Sí, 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 exacte. A vegades hi ha coses que, diguem, són més o menys intencionades, però sí, és veritat. Vull dir que jo crec que ara això, el fet que cada cop les distàncies són més curtes, ens apropa més, val? També és veritat que ens apropa més a moltes altres coses. Eh? Jo me recordo dels primers que em van demanar que els ensenyés a sonar, va ser un de Móra d'Ebre que em va dir, i venia feia cada setmana, feia els seus 50 quilòmetres per venir a aprendre i tot això, i això era l'any 93, potser, o 94. El Coi, no? No, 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 no. Móra d'Ebre està, el Coi està a 400 quilòmetres de casa meva. també ho he fet. Ja, ja va ser el primer professor de... Sí. I ara Móra del Coi. Clar, aquest, sense internet, sense xarxes socials i tot això, aquest me deia, és que el meu poble, per mi, és més fàcil aprendre a tocar una gaita gallega que aprendre a tocar el sac. Perquè una gaita gallega la puc encomanar a qualsevol botiga de música, me donaran un llibre, hi pot haver discografia, puc trobar això, vull dir, algun quadern d'aprenentatge i tot això. En canvi, dels instruments de la meva terra, no hi ha res, no hi ha material. Jo faig això perquè estic malalt, no? I crec que tenim una responsabilitat en fer ressorgir tot aquest moviment, però clar, en aquell moment ja parlava d'això. Clar, ara, això, vull dir, entre nosaltres, podem estar molt més a prop, ens podem entendre més, podem, tenim, és que tenim els mateixos debats, exactament. I, però això, també tenim una porta molt oberta al món, no? I llavors ens podem entendre entre nosaltres, però també ens podem entendre amb molta més gent, no? Això per mi és un ganivet de dos talls, no? Perquè té una vessant positiva, perquè el coneixement sempre ens ajuda a millorar, no? Però també hi ha un punt que quan a vegades parlem d'evolució, hem d'evolucionar, no? A vegades no evolucionem, sinó que substituïm, no? I vull dir, aquest punt entre l'evolució i la substitució, no? És a vegades... també és difícil de valorar, eh? Perquè d'entrada... Jo crec que tots tenim la llibertat de fer el que vulguem. Eh? Jo, quan algú diu això ha de ser així perquè ha de ser així perquè... Pot tenir les seves raons, eh? Però... jo, per exemple, estic obert a tot, no em vull tancar a res. Però... des del meu punt de vista, evolucionar o donar una continuïtat, crec que precisament perquè el món global cada cop valora més les propostes que tenen consistència per si mateixes, que són originals, clar, a mi, diguéssim, m'agrada o intento o vull millorar allò que tinc entre les mans, val? Entre altres coses perquè les necessitats que tenia quan vaig començar a sonar no són les que tinc d'ara. Per què? Perquè realment hem crescut molt com a músics i tenim altres inquietuds. I jo recordo haver anat a veure un constructor de sac de gemecs i dir-li «Ostres, aquest instrument no fa el mi bemoll». I em va dir «No sé per què el vols el mi bemoll». Val? I potser és veritat que en aquell moment el pensament tan diatònic de que tenim de la tradició i tot això, veníem d'un moment en què això no es gastava, però ara sí que el gastem. I l'hem de gastar i l'hem de gastar bé, no? Vull dir que... i amb això hem anat creixent o qualsevol cosa que fas al cap i al fi s'acaba convertint com en un repte que tu has de, no?, d'anar assumint i valorant com interactuar amb això, no? O sigui, per exemple, que he tingut la sort que m'han posat
m'han proposat moltes coses molt diverses i amagades una mica de... No? O en aquell moment, clar... recordo el dia que em telefonen per anar a fer de solista el Celtic Connections de l'Orquestra Sinfònica de la BBC. I dius, jo he de tenir un instrument, vull dir, gràcies per convidar-me, no? Però això a mi em proposa un repte, no? Que vol dir que haig de conèixer, haig de tenir uns coneixements musicals per adaptar-me allò, haig de tenir un instrument que em respongui en aquest context, val? Però a mi em demanen que vagi allí perquè jo també puc aportar alguna cosa, que és el color, l'olor, la manera de fer de la meva terra. A mi m'han demanat això. Val? Si jo tinc una proposta que em representa com a cultura, com a país i tot això, i a més puc treballar per diguéssim, per resoldre les necessitats universals com a músic, ja ho tenim. No? Vull dir, ja ho tenim. O hi anem treballant amb això. Val? Però cada repte suposa unes necessitats, no? O una manera de... Això, d'activar la creativitat al voltant d'aquests instruments, també. Super. Sí, digui'm. Jo voldria que trobes si a mi m'agrada la paraula de Xeremies, però una mica a veure amb els teus coneixements, que n'hem parlat molt de pits, d'aquesta paraula, Xeremies, i d'aquestes altres paraules que has trobat aquí a Catalunya, i de, bueno, i poden dir Xeremia o no, o què trobes? Jo he de dir que sóc d'aquells que posaria, cada cop que algú diu Xeremia, mor un Xeremia, no? I és fort, perquè cada cop la gent diu més Xeremia que Xeremies, no? O sobretot quan ho veus escrit, és allò en plan, què està passant, no? I això és quan comencem a veure que tenim punts de fuga, no? I que hi ha coses que ens comencen a escapar de les mans. Clar, i vaig fer una mica un treball, en aquest cas de l'àmbit lingüístic, sobre els noms que havia la cornamusa que toquem nosaltres, o sigui, partint del concepte, diguéssim, ja de conveni internacional, que cornamusa en diem de manera tècnica qualsevol instrument que es toca amb un serró, no? I que a partir d'aquí hi podem trobar denominacions locals, val? Clar, tu pots dir, vale, aquí a Mallorca tothom et diu Xeremies, o no hauria de dir Xeremies, perquè és obvi que cada un dels tubs d'aquest instrument és una xeremia, val? Per tant, és un conjunt de xeremies, eh? Xeremia, no sé com ho expliqui, no? Del llatí calamus, tub, etcètera, etcètera, amb moltes paraules derivades, caramella, amb moltes llengües, caramela, etcètera, etcètera, eh? Però vull dir que cada un d'aquests tubs és una xeremia, doncs, per tant, aquest conjunt de tubs és unes xeremies, vull dir, és que no té discussió, eh? El que diu que toca la xeremia, vull dir, xeremia és, què significa realment xeremia? Xeremia és una paraula que ve del llatí calamus, val? Que calamus, en principi, vol dir tub, però també canya, eh? Perquè la canya té forma de tub, i a partir d'aquí, en llengües llatines, deriva a moltes designacions per molts instruments, eh? Chalemí en francès, chalemí, chalumó, i també altres paraules, eh? Un, aquí no sé com ho dieu, perquè, bueno, abans quan glaçava, aquest gel que queda penjat... Caramells, caramells. Exacte. Doncs d'on ve això? De la mateixa arrel, eh? Val? Doncs, per tant, és això. I, de fet, hi ha tota una família d'instruments antecessors dels oboès, etcètera, etcètera, que són xirimies o xeremies, val? Perquè és, no?, un oboè d'aquests
del Renaixement, o penso, bueno, que ja existia a l'edat mitjana, etc, etc. Val? Els valencians tenen una xirimita, també, d'una dolçaina. Tot té la mateixa arrel, però vull dir, és com una cosa de lògica, vull dir, costa, és fàcil d'explicar, no? Vull dir, un conjunt, cada un dels tubs és una xeremia, per tant, el que et diu que toca la xeremia li has de dir als altres tubs on te'ls has deixat. No? Vull dir, és així. Amb què vindràs? Vindràs amb una trompa? Vindràs amb el grall? O amb què vindràs? Perquè, clar, on són les altres de... Les altres peces. Les altres, exacte. Doncs clar... Fem molt 5 cèntims d'estudi aquest dels noms. Sí. Sí, si te fa gràcia, Pere. Sí, sí, vale. Molta. Mireu, durant els 3 primers segles que coneixem aquest instrument, es coneix arreu, vull dir, estem parlant de tots els territoris on parlem en català, hi ha dos noms. Cornamusa, val? I cabreta. Cabreta perquè, que us haig de dir, de la serró de què l'hem fet, val? I això és una denominació comú a tota Europa, val? O sigui, cabreta, els alemanys a l'edat mitjana ja en diuen boc, els francesos també ja en diuen xebret, etc, etc. És el nom paral·lel al de cornamusa, val? Però clar, hi arriba un moment en què apareixen moltes veus populars, d'acord? I apareixen aquestes veus populars, sobretot entre el segle XVI, bàsicament el segle XVI. Val? I llavors a mi ja em va fer pensar per què apareixen aquestes veus populars en aquestes dades, en aquesta època. Exacte, en aquesta època. Què fa que ara la gent ha deixat de dir-li cornamusa, val? O cabreta, i comencen en un lloc doncs, a dir-li la criatura verda, en un altre dir-li el sac de les aspres, en un altre dir-li el bot, el botet, el bot dels aires, el sac dels aires, la Caterina, la Margarideta, la Ploranera, les Bunes o les Xeremies. Val? I, a més a més, això vull dir, hi ha amb documentació a la mà, sabem que en aquest moment és quan l'instrument perd la seva forma clàssica medieval, també comuna a tota l'Europa occidental, que és el que avui en dia podríem veure amb una gaita gallega clàssica. Un serró, un grall i un bordó d'Espanya, que més antic podia ser sense bordó d'Espanya. Però ara estem al segle XIV, final del segle XIV, al segle XV i tot això, i tenim representat en l'iconografia, etc, etc, això. Val? I al moment que l'instrument canvia i agafa la forma que té ara, d'acord? Quan agafa aquesta forma que té ara és quan, per la seva fisonomia o la seva organologia, canvia el nom. Perquè, per dir-ho d'alguna manera, podríem dir que canvia l'instrument, No canvia una mica la sonoritat. O sigui, què no perdem? La continuïtat del so. Segueix sent un instrument amb so continu, amb un pedal, amb un baix continu, l'hem ampliat, només teníem un so de baix continu, l'hem ampliat. Per què l'hem ampliat? Perquè el Renaixement és el gran moment en què es treballa tota aquesta evolució de les cornamuses. Jo crec que hem de canviar una mica, si el tenim, aquesta percepció que tenim tan heredada dels folcloristes del segle XIX, dels instruments de pastors que de fet és el que hem heredat, això és real. Però el folclorisme diguéssim, ha engrandit el mite i ha buscat això per uns altres temes, per cercar en aquest músic popular una puresa. Per exemple, a Catalunya, l'obra del cançoner, quan comença a entrevistar els anys 20, ara fa 100 anys de la creació de l'obra del cançoner, però ja recollien materials de mans, buscaven gent
que el primer que et deia, hem entrevistat, aquí sigui, analfabet de música i lletra. Val? Per què buscaven analfabets de música i lletra? Perquè en aquestes persones creia que ells eren la puresa en el llegat de la tradició, perquè ningú els podia haver contaminat, perquè cap de les cançons que sabien, o cantades o sonades, no les podien haver llegit enlloc. Val? No podien haver tingut altre mitjà de perpetuació i de qualsevol mitjà que no fos la tradició oral, perquè es buscava en aquest moment... Però el Lomax era molt més tard, sí. Ja és un altre concepte. Sí, però la visita a Mallorca també va ser en aquest sentit. Sí, és possible de buscar... Sí, va cercar aquesta folclorisme. Sí, exacte. Vull dir que, llavors, si perdem aquesta visió, ens hem de situar en períodes de la història en què aquests instruments són els instruments principals en els quals es fa música. Val? Si anem al segle XIV, el rei Joan I, que era un fanàtic d'aquest instrument, de fet, ell de petit ja havia sonat, val? Perquè tota la documentació de quan és infant, que li fan fer l'instrument, etc, etc, és un boig per aquest instrument i contracta els cornamusaires més bons de tota Europa. Val? No existeix, òbviament, no existeix per res aquest concepte, diguéssim, nacional que en tenim ara. Ell compra, fa comprar els instruments a Flandes, val? A Bruges i a Gant. Envia, quan per Quaresma aquí no se pot sonar, envia els seus músics a les escoles que hi ha a Flandes perquè aprenguin les sonades noves, tot el que hi ha, i de fet es conserven cartes d'ell nerviós, no? Perquè s'està acabant la Quaresma i els seus ministres no estan tornant i no pot sentir les noves sonades ni els instruments nous. Com que estem parlant així en un àmbit molt internacional, doncs hem d'obviar una mica aquest punt. I si anem una mica més enllà, ens trobem això que deia, que al Renaixement hi ha un gran interès per ampliar les famílies dels instruments i per donar i innovar sobre aquests instruments, entre els quals el nostre, perquè és un instrument de primera línia. D'acord? Llavors, aquí us explicaré la meva teoria sobre com va sorgir l'instrument com l'hem heredat nosaltres, arran sobretot d'un treball que va fer un cornamusaire i doctor en musicologia francesa, l'Eric Monbel, que precisament per desfermar aquest melic que tenen els francesos sobre creadors de tantes coses, ell va començar a treballar sobre la tradició, no sé si coneixeu la tradició de la musette barroca a França, en la qual, diguéssim, a l'entorn de la reialesa i de la vocació de les bergeries i tot això, es crea una cornamusa, diguem-ne, de saló, etc, etc, però resulta que això no va ser a França, sinó que això, els ideòlegs de tot això van ser els italians, uns anys abans, d'acord? I d'Itàlia va passar a França. Bé, si tenim una mica de perspectiva històrica, en el moment en què hi ha aquesta gran revolució en el món de la cornamusa, el nostre país en quina situació està? En Corona d'Aragó. Està en la Corona d'Aragó, de fet, quasi gairebé les acaballes de la Corona d'Aragó, i el focus cultural del nostre país on és? Nàpols. Nàpols. És a Nàpols. Val? Jo he sentit molts mallorquins dient que aquests instruments els van portar els catalans. Amb la conquesta van venir aquests instruments. I és cert, amb la conquesta, segurament, van venir els cornamusaires, però no va venir l'instrument que estem sonant avui en dia, sinó va venir aquest instrument
això que us parlàvem abans, no? Del serró amb el gran i el bordó a l'esquena. Val? Segurament van venir aquests. Però clar, amb la iconografia que tenim a les mans i constatant tot això, està passant que tenim el focus més important d'innovació del nostre país, que és a Nàpols. Sabem absolutament que és a la península Itàlica on s'està innovant més en aquests instruments. Val? És quan comencen a aparèixer de manera tàcita els breguers, per acumular trompes. I com s'escampen des d'Itàlia, ja sigui cap a França o també cap a Alemanya, etcètera, etcètera. I, clar, a vegades gent quan parla d'aquest instrument, els catalans el van portar a Mallorca, jo crec que hi ha un camí invers molt interessant i que falta molt per investigar, però és que l'instrument tal com el tenim avui en dia, el viatge és invers. És a dir, aquest instrument és una de les, diguem-ne, tantes evolucions de les cornamuses que hi ha en aquest moment al Renaixement, que en aquest cas nosaltres heredem un model que s'ha creat al Regne de Nàpols, que ha vingut cap aquí i d'aquí ha passat al Principat. Per què? Hi ha molta més iconografia més filiparenca aquí que al Principat de l'instrument que tenim. I aquesta cadena lliga també en el sentit de és el moment en què aquí es comença a trobar documentació que ja parlen de xeremies, que no parla de cornamusa, i que el Principat, al cap de poc temps, ja està parlant de totes aquestes altres veus populars, val? Que algunes són explícites. Per exemple, el sac de les aspres, no sé si quin dieu esprar a les tomaqueres, o... No en dieu esprar quan... O els pes... Esprar, que allà hi ha una zona... perquè tampoc és per tot el Principat, eh? Hi ha una zona del Principat que les aspres no té res a veure en el gust, no és l'espró ni és cap qualitat, sinó que les aspres són les canyes que es posen per emparrar les tomaqueres, això són les aspres. I si tu et mires unes trompes i te mires les canyes com estan posades per emparrar això, doncs un sac de les aspres ja t'estan descrivint com és aquest instrument. I a vegades hi ha males interpretacions, perquè diuen, clar, aquest instrument amb aquest so tan aspre que té, no? I bé, tenim moltes qualificacions del so i segur que ens han categoritzat a tots de moltes maneres, però aspre no és aquest so. Vull dir que ja tenim com alguna descripció explícita de com agafant la forma aquest instrument, exacte, i això, com s'han transmès les veus populars. Després passa, no? Tenim un gran període de crisi en què perdem trompes pel camí, etcètera, etcètera, no? Que ara hem recuperat una mica les harmonies i tot això. Això realment també passa al Principat, perquè sí que al Principat la trompa aquesta en sol va estar vigent fins als dos últims sonadors que van tocar fins als anys 60, però sí que aquesta més menuda, aquesta més petita, ja va desaparèixer molt anteriorment. Els instruments originals que hem anat trobant del segle XVIII ja ho tenen embudit. N'hi ha alguns que tenen dues peces que es poden separar, però ja no estan perforades. Això també vol dir que si al segle XVIII ja tenim aquesta trompa petita que no funciona, vol dir que va funcionar durant uns 200 anys i llavors ja es va morir. Que això també passa, en aquest cas també passa amb les ampolles italianes, no? que tenen fossilitzada un dels tubs, una trompa aquesta que no fa res, hi ha un tub allà que no, però també vol dir això, que la tradició respecta molt l'estètica, no? És a dir, perquè aquí tu, al moment que dius, emmudirem les trompes, dos trompes fora, menys feina, i per què les deixem, no? Per què deixem aquests fiols, no? O en el cas del Principat, per què l'has deixat això? Sí que vam trobar un sac que és a Suïssa, que ja només estava foradat per dues trompes,
la petita aquesta que era muda ja no li van posar. Però és l'únic cas en què hem trobat un instrument que va decidir prescindir d'aquesta peça que no servia per res, no? Perquè realment no tenia cap funció, només és un record del que havia estat, que per sort no? Ara estem tornant a fer funcionar, no? I tornem a recuperar aquestes harmonies, aquests colors més renaixentistes, però que en canvi no, ens donen una... Que tenia raó ja que és un savi, que sí? Oh. Sí. I ens donen, ens donen una sonoritat que molta gent que toquen moltes altres cornamuses envegen, no? Vull dir que... he tingut la sort de compartir aventures amb molta gent que són grans mestres en el seu instrument, en la seva cultura. Molts me parlen d'aquest conjunt de la sonoritat de les trompes, no? D'aquest color. Que també altres instruments han anat incorporant, però bé, queden una mica... que el color no és el mateix. Vull dir, tu pots posar un altre bordó, cosa que estan fent asturians, gallecs, etc, etc, en el cas d'instruments que tenim a prop. I em fa gràcia perquè tots volem el que no tenim, no? I això, hi ha moments que fa riure i tot, no? Perquè tu penses, clar, sents tocar grans mestres aquests, gallecs, asturians, és igual, escocesos, irlandesos, francesos, i penses, tots aquests, jolín. I jo he de dir que, per sort, m'he trobat en casos contraris, no? De grans mestres d'aquests dient-me, si jo tuviera estos roncos, saps? Com s'ho feu? Com estan foradats? Quina mena de campana tenen? Com està buidada aquesta campana? No? Perquè, per què sonen aquests harmònics així i a mi no em sonen? No? Els meus són més prims, etc, etc. No? I és una mica això de que tots volem que no tenim, no? Que és una cosa que ara també està passant amb les canyetes, no? Clar, aquí hi ha una tradició de canyetes perduda, no?, d'aquestes pales. Això ja donaria per mitja vida, no? Sí, sí. Però és igual. Un apunt sobre aquest sentit és que teníem unes canyetes que vam desestimar, entre d'altres coses, perquè potser hi havia gent que no en sabia fer, no? Amb una forma més rectangular, etc, etc. I tots vam anar a parar, ja sigui per necessitat, per manca de vestiment, per gust, pel que sigui, no? Canyetes de fabricació gallega triangulars, molt bé. I què estan fent ara els gallecs? Quadrangular les canyes. Les canyetes, quadrangular les canyetes. Que troben que et sort més ple. Aquí, a la llarga, se faran així. Per això, però jo, és veritat que... a vegades ens posem massa... ens aferrem massa a moltes coses i a vegades amb molta passió i poca ciència o poca explicació, no? Hem de tocar amb aquestes canyetes perquè el que vam agradar és això. Jo hi estic d'acord, amb això, però també puc pensar que hi va haver un moment que si jo volia una canyeta d'aquestes no l'havia de treure una canyeta d'aquestes. Qui feia una canyeta d'aquestes? Si hi havia algú que en feia, en quina qualitat estava fet aquesta canyeta? No podia sonar amb això, no? I el que volia era sonar, doncs jo sonar, escolta'm, telefonaves a qui fos, ja no et dic ara, que vull comprar les canyes que vulguis, i deixons-les. I això què va fer? Doncs, òbviament, ens va facilitar molta feina a molts, no? Podem seguir tocant així? Escolta, jo cadascú que faci el que vulgui. Jo estic tocant amb unes canyetes triangulars, Vull dir que... Però més que res la reflexió aquesta de què? Després d'haver deixat de banda aquesta tradició que teníem nosaltres, ja sigui per una facilitat d'accés i canviar la forma de les canyetes, ara resulta que aquests que fan aquestes canyetes que hem admirat durant tants anys, no sé quantes, estan arribant a la conclusió que si la part de dalt de la canyeta conserva una forma més rectangular, té un tipus de resposta que també és interessant. Val? I bé, i això
Vol dir que constantment estem donant voltes sobre el mateix. Perquè ara sabeu què passarà aquí, que passaran 3, 5, 2 anys i algú dirà, oh, aquestes canyetes, ostres, aquelles canyetes que tenia el Llargo, si són... Ah, podria provar-les. Ah, si també van bé i no sé què. Llavors, mira, tocarem una temporada amb canyetes d'aquelles, no? I farem una connexió amb el que ja teníem, val? I està bé, eh? Vull dir que... I després tornarà a sortir un altre i dirà, oh, no, per què? I ja està. Vull dir que... Però més que res, era una mica l'apunt aquest de que... potser hauríem de començar a aprendre... Parlo per mi mateix, eh? Vull dir, ara m'ho dic en veu alta, no? Que hem d'aprendre'ns a valorar més el que tenim i el que hem heretat. Eh? I perquè jo crec que això, sobretot a nivell extern, ens dona moltes satisfaccions. Ens dona satisfaccions perquè, ara explicaré una anècdota, dels anys 90, un amic gallec que tinc me va dir, ostres, viene un grup català a tocar, no sé si el Festival d'Ortigueira, algun festival d'aquests, i em fa molta il·lusió anar a veure-ho perquè no he vist nunca un sac de genecs tocant, no? I va anar, i me va tornar a telefonar i me va dir, que decepció. Diu, perquè jo volia anar a veure un sac de genecs i he perdut un noi que duia, a partir d'alguna manera, una gaita gallega muntada amb una forma de xeremies, no? Però clar, llevam un puntero de corral, les canyetes no sé de qui eren, i la manera de tocar era la misma que la mia, no? Doncs, i, és a dir, jo tampoc no, però tampoc no ho critico això, jo, cadascú és lliure de fer el que vulgui, jo, si algú, no?, vol comprar les xeremies d'aquestes que fa el Seibana, i li agrada molt aquesta manera de tocar i tot això, escolta'm, que toqui, no? Però jo crec que com a conjunt hem de valorar més el que tenim. Que ens queda molt camí per fer, segur. Que ens queda molt per aprendre, segur. Però no més ni menys del que hem fet altres. No només això, sinó que també l'any passat, el desembre, vaig tenir la sort de coincidir a Saragossa amb una mostra això de cornamuses de la península i tot això, no? I em feia gràcia perquè hi havia un gaiter gallec amb unes propostes molt personals de tocar, que és el David Velles, i em parlava d'uns problemons, però d'uns problemons que era allò en plan, i li deia, però si estos són los nuestros de problemes, vosaltres ja els teniu resolt, això, de què m'estàs parlant, no? O de coses que passen aquí, el mateix, de, és que la gent coge una gaita i ja se piensa que és gaitero, no? Ja, no? I aprende de qualsevol manera. I d'això no sé, a veure, per què m'estàs explicant? Si estos problemes són los míos, no me los quites, no? Sóc jo el que m'he de queixar d'això. Jo a tu t'admiro perquè teniu instruments collonuts, teniu una transmissió històrica de no sé què, teniu moltes escoles molt diverses, etc, etc. Això no fotis, home, això és lo nuestro, els desgraciats som nantros, no me vinguis a plorar. I després te n'adones que tots plorem del mateix. Tots plorem del mateix. Podem dir en diferents estants, no? Jo a vegades que me diu... Això, a mi ja m'agradaria al Principat i hagués tocant de qualsevol manera la gent que hi ha a Galícia, no? Vull dir, perquè allò que deia abans, aquesta gent que toca de qualsevol manera, sempre la piràmide després sempre va creixent i sempre hi ha algú que s'interessa més, hi ha algú que deixa onces, pots fer més coses, s'omplen més els concerts, etc, etc. No? Però vull dir, parlen amb gent i tots els problemes, vull dir, acaben sent això, eh? També us explicaré una altra anècdota, que també en un concert amb un altre fenomen de les cornamuses, jo estava allí afinant, com has hecho esto? Tots el coneixeu en aquest. I li vaig dir el què, saps? El què? No, esto de... I la veritat, vull dir, jo estava allí,
saps, allò, resinyolant. I, clar, em va sobtar allò en pla, a veure, però si tu saps tot el que es pot fer i desfer amb un instrument d'així, m'estàs preguntant a mi com he fet això? Que llavors això, a vegades et fa pensar que no estem tan malament. No estem tan malament, també vol dir que tenim una identitat pròpia i llavors a mi em ve de gust... Acaba d'explicar els vibrators del Mediterrània. Perquè... Ja està, basta que expliquis. Però que interessant això, això era... Bueno, la conversa va continuar que jo li vaig dir... Esto es el vibrato del Mediterráneo. I... ¿En serio? Que va fer una teoria. ¿Estás diciendo que en el Mediterráneo hay un vibrato que en la montaña, así, más el Pirineo, se hace de otra manera y ya no vaig poder parar? Ya no vaig poder parar, eh? Això s'escaparà, però vull dir que... Bueno, escàndic. Però el que vull dir és que una mica referma aquest punt de treballar sobre un projecte propi, sobre un estil que puguem tenir, i que vol dir que això, que vull dir que tampoc no estem tan malament i que ens permet projectar i fer el que sigui, no? M'encanta, sí, sí, sobretot el de absorbir aquest estil propi. Francesc, sí. Tinc la sensació de que hagi hagut de donar-nos una lliçó d'orgull. No d'orgull vostre, una gestió de moral, és a dir, absolutament tot el que hagi, ens ho podem aplicar a altres, el crec que ens ho hem d'aplicar a altres i que és molt necessari. Precisament, quan vàrem debatre de qui podria venir a actuar en guany a la trobada de Xeremies, jo personalment vol dir, ha de venir Sants. Vaig dir, la proposta va ser aquesta. Perquè està molt bé, jo penso, dur artistes gallecs i vull dir, podem agafar molt d'artistes, però si no estimam els nostres, anem a començar a estimar-nos a nosaltres. I ja estimarem a altres artistes, no? Però si tenim un artista bo del nostre instrument, anem a donar-li... És que aquí tenim l'autoestima, crec que es parla d'una llor que l'ha tinguda. Supos que històricament baixa no, crec que no en té. Això és el que s'ha fet. Sí, no, però Foc. És que ja m'agrada molt que hagi dit que aquestes xeremies, perquè ja estic cansat de corregir, que no soc no xeremies, sinó xeremies. Però aquí tenim un pas una cosa curiosa. Les casetes del camp se volien, és a dir, s'esfondraven fins que va venir un estranger a comprar-les. I ara tu has dit això i t'ho agrada molt, perquè a partir d'ara m'ho faran cas. Bé, en lloc de dir xeremia, tots els que han vengut aquí, bé, els que han vengut aquí segurament no tenien cap dubte, però crec que ajudarà a estendre que són xeremies. Bé, pensaríem en això, pensaríem. També vull dir una cosa, mira, respecte al que dius tu, clar, jo per exemple, jo el primer que vaig venir aquí a la trobada de Sa Pobla, va ser a la segona trobada, el 96. I... Però tu vas arribar al tema... Sí, el disc. Sí, sí, sí. Era el 96. Sí, el 96 era això. Era la segona trobada. No, i d'aquella va dir la tercera i dos. També, perquè el disc es va fer. Sí, però el disc... Va ser el primer... El disc, sí, exacte. Hi ha 2 anys en aquell disc. Ah, clar, tu vas venir 2 anys. Sí, no, jo la primera vegada que vaig venir... El 96. Va ser a la segona trobada, diria que era el 96. El 96, eh? Sí, sí. Bueno, el grup és la contradança. Exacte. Exacte. Que estan tan de moda les contradances aquí, eh? Tens un part, un part de culpa d'això. Jo... Que aquí la toquen, sí. L'admiració, o sigui, és a dir, jo vaig venir aquell cop, però abans al meu poble, el 91, ja havien vingut a sonar el Tomeu Camps i el seu germà, perquè llavors tocaven els dos germans. Sí, sí. I l'Andreu David. I llavors l'any següent van venir el Santa Maria, van venir el Andreu David i el Xispos. No? I per mi allò era al·lucinant, saps? Jo
m'escoltava això, i després això em va passar al venir aquí a la segona trobada. Què és el següent? Què és? Vaig tenir com un sentiment contradictori, perquè sentia parlar molt, és que aquests padrins desafinen molt, no? Aquests padrins desafinen molt, i d'això ens... I és veritat, perquè és veritat, eh? Bueno, és veritat, no son, però... No sonaven temperats. Bueno, això per un costat, exacte. Però, almenys en aquell moment, o per mi, l'afinació no és un determinant absolut de res. El que estaven fent aquests padrins és no admirable. Més enllà, no? Perquè jo, per mi aquesta, per què hi tinc jo aquesta percepció? Perquè jo no l'he viscuda. Jo no l'he viscuda, eh? I això potser lliga una mica amb allò que deia el televisor. Aquests eren els televisors en blanc i negre, nosaltres som la televisió en color, i els lots que estan sortint ara potser seran la televisió en plasma, val? I clar, el que té, el que és la televisió en color, la televisió en blanc i negre va una merda de televisió, no? Clar, i això, que és el que dius tu, els temperaments, etc, etc, a vegades parlant des del desconeixement, és com el de l'afinació. L'afinació, bé, alguns ja ho sabeu, el do sostingut, què és el do sostingut? No és res, el do sostingut. No té ni nom. El do sostingut és una reflexió moderna del primer dia que algú devia posar les xeremies davant d'un afinador temperat modern, 440, que és, no? I, òbviament, va fer aquesta posició i va sortir do sostenido. I algú devia pensar, ah, doncs toquem en do sostingut. I clar, tu afines unes xeremies amb un afinador en do sostingut i allò no va per enlloc, entre d'altres coses, perquè els paràmetres matemàtics que regeixen l'afinació temperada no són exactes. Val? Llavors, clar, afinar en do sostingut és una quimera. Clar, afinar en do sostingut és una quimera. I és tan fàcil, avui en dia és tan fàcil com... Dir, si jo estic acostumat a dir-ne do d'aquesta posició, faig servir, bueno, l'afinació clàssica d'instruments de vent del Renaixement, que és, pel que fa aquell botó, em diu 440, hi ha molts afinadors que no permeten moure de 500 amunt o avall, però n'hi ha que sí. I llavors agafes i dius, ara em posaré a 465. Val? Posaré un diapasó barroc, que és el que m'ha agradat, i l'afinador hi ha do, re, mi, fa, sol, la, si, do, i la sonoritat serà molt millor, perquè l'afinació que tu donaràs per bona amb aquell afinador es correspondrà més a l'afinació natural que ha de tenir perquè quedi ben empastat amb les trompes. I ja està, i tu tens do allí, do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Perquè l'afinador de sostingut enganya. Enganya totalment. I això, vull dir, és així. Eh? Jo m'ha passat una cosa curiosa que l'he intentat explicar. Agafes un afinador, fas do sostingut, te fa do sostingut, puf, clavat. Toques un piano, do sostingut, clavat, és afinador. Agafes el flabiol, fas l'octava, do sostingut, l'afinador, puf, clavat. Toques el piano, puf, clavat. Però escoltes els dos sostinguts del piano i escoltes el flabiol i no els entens. Exacte. Ah. Això ho he intentat explicar. En Guillem, que ja ha vingut, i tu és agafes si un flabiol i agafes un piano i els dos sostinguts de l'afinador donen el mateix, però tu els escoltes i no els mateix. És que si no, això que deies abans que ens menystenim molt, és tan cert, perquè si no, els afinadors de pianos no existirien. Per què hi ha persones que es dediquen a afinar pianos? Si ho fàcil seria agafar un afinador i anar... Perquè l'afinador no és exacte, no afina un afinador. Afina l'orella, i un afinador de pianos, i un violinista com afina? Afina una corda i les altres afina d'oïda. Perquè si tu afines les quatre cordes amb un afinador, no estan afinades. I un xeremier com ha d'afinar les trompes? D'oïda, no? A partir de l'afinació del grany. Per què?
Perquè si tu poses unes trompes davant d'un afinador i et diu que allò ha estat do, van do sostingut, i ho fas el do sostingut del grall, no afina. No afina, i ja està. Però la teva feina és la mateixa que fa un violinista i que fa un pianista. És exactament la mateixa. Val? I no, i van ser, suposo perquè hi ha un moment, això que et dius, no? De, ostres, no ens considerem el que ens hauríem de considerar i sempre pensem que una màquina ens donarà la resposta, no? Que sempre tindrà la veritat. I això no sempre és així, eh? No sempre és així. Tot i així, podeu veure grans bandes de gaites, ja siguin gallegues o escoceses així, afinant el bordó amb afinador. Passa el director de la banda, i va passant, i va afinant tot el bordó. Precisament perquè busca el so uniforme de molts instruments d'aquests alhora, en aquest sentit. Val? I de fet, crec que els escocesos ja fa anys que treballen amb un afinador propi, val? Pel temperament de la gaita escocesa. Val? Que això parlaria de... aquí sí que estaríem parlant d'autoestima, no? De... nosaltres sempre hem tocat així. El temperament del nostre instrument és aquest. A mi no m'han dit... em sembla molt, molt bé que Bach hagués temperat i... Val? Etcètera, etcètera. Però l'equilibri del so del grall amb les trompes està en aquestes freqüències. Doncs jo em faré un afinador que em determini, que em resolgui això, i ja està. Ah, el que passa, tu fas un afinador per una gaita escoceta, compraran 10.000 persones, perquè hi ha molts gaiters, i tu i fas una proposta així i et diuen, no, és que vull 5. I 5, no, val. Va, anar a sota bo, baixa l'autoestima. Hem de dir que som molt bocats. A Mallorca, de Luciana, som molt bons, molt bons. Sí. I aquest ventall que tu explicaves, aquell constructor fa aquella labor, aquest, fa aquesta altra d'investigació, aquesta altra, aquesta altra. A Catalunya sou més, a lo millor a Escòcia som molt més, fa anar tots som molt bocats, molt bons, molt bons. Sí, nosaltres també som pocs, eh? Pocs? Jo diria que menys que aquí. Sí, en relació amb el territori, és vera que nosaltres hem de pensar que som 40 pobles, els darrers anys crec que eren, segons l'Albopat, 500, però crec que tampoc són 500 o de reals. N'hi ha molts que, entre nosaltres... 500... Però 300 a l'avió sí, eh? Alumnes, 500 alumnes. 500 alumnes, d'acord. Mestres i alumnes, 500. Sonadors, sonadors, no n'hi pot haver mai tant, perquè... No, ves comptant, sí. Jo 300 sí que m'atreves que dic que sí, eh? Que hi ha gent actualment que toquen bé 300 persones. Sí. Sí que m'atreves que dic que sí. Però són molt pocs. Però sí que... Proporcionalment que Catalunya no arriba a aquest nivell, però jo crec que hi ha un mínim. Catalunya el que té és molta aposta, molta... que tenen aquest sentiment també, de que estan orgullosos de lo seu. Claro, i si tu fas una proposta de fer una escola de sac de gemets en el poble que sigui, segurament t'escoltaran i segurament intentaran fer alguna cosa perquè funcioni. Jo crec que això és una mica fruit del que deia abans d'haver tenir una tradició estroncada. També. I el fet d'haver perdut una tradició et fa... et crea molta responsabilitat al moment de fer qualsevol moviment, no? Perquè sembla que ho has de fer bé sí o sí, perquè com que la tradició es va trencar, si no ho fas bé sí o sí, sempre és com tens el risc de es tornarà a trencar, no? I això, per exemple, fa plantejar de com ensenyarem a tocar aquest instrument? Un altre gran... Per exemple, com farem les classes? L'aprenentatge com serà? De quina manera ho faré? Perquè a mi m'interessa fer-ho d'una manera determinada perquè sigui el màxim productiu possible. Però ja teniu molta gent que pensa això. I sol manco proporcionalment, però de gent pensant. Jo penso que n'hi ha molta. Pues deia jo, això és el que deia jo, que és possiblement per aquesta manca de passat que ens fa pensar molt en tot. Allò que et va... Això anècdota que deia del Miquel, que cada vegada heu de fotre un discurs per qualsevol sonada, val?
I potser realment és això, de dir, ostres, hem de pensar molt què fem, com ho volem fer, com no sé què. I tot això, potser sí que tens raó, que som menys gent, però potser pensem més, amb més sort o amb menys sort, eh? Hi ha més publicacions, Però és perquè la necessitat aquesta de reivindicar una presència d'un passat que no tenim. Però aquí mos passa el contrari, com que hem mantingut la tradició, t'assembles, pareix que tothom sap el que sap tothom. I resulta que quan aquell deixa de contar coses, el que sabia aquell ja no ho sap ningú, ni està escrit al lloc. I hi ha esperit que tot allò que pareix que tothom sap, un moment donat, ningú ho sàpiga, perquè ningú s'ha dedicat a deixar-ho a qualque banda escrit o escrit, arribat, o el que sigui. És que... I aquí hi ha molt perill, que s'estingueixi, per exemple, part del repertori, perquè, com que normalment no ensenyem aquestes i no fem aquestes, ja pot ser ja que deixem cosa enrere, El que passa que jo, per mi, crec que està bé que, ara que parlem del repertori, que el repertori no sigui estàtic. No. No? El repertori, bé, doncs, com ha passat en tota la història, no? Vull dir que hi ha hagut peces que durant una època s'han tocat molt i després s'han deixat de tocar. No? Mm. Perquè si no, tendim a un altre tema que és fossilitzar. I fossilitzar, no? Vol dir... Si ara hem de tocar durant 1000 anys el per tocar caminant de la mateixa manera i tot això, per què? Va, tu dius que tu segueixes la tradició, i si segueixes la tradició serà perquè la coneixes. Sí. El mal és no conèixer-la, és a dir, deixar que la tradició desaparegui, és a dir, jo estic super d'acord que hem d'evolucionar i que no hem de tocar per anar caminant de la vida. Però... La pot tocar, però ben que dir... que no s'ha d'estancar i tot això, que hem d'anar caminant i evolucionant i tal, i no sempre s'ha de tocar el mateix. No hauria de tan sols un repertori estàndard. Però si realment no sabem la tradició, com podem evolucionar la tradició? Però a vegades, clar, una de les riqueses que té la música tradicional és que la tradició en si no és només una sonada, no? Sinó que és un context, una manera de tocar, i tu, diguéssim, pots perdre una sonada pel camí, com ha passat tantes vegades, va ser que potser no en som conscients de tot el que s'ha perdut, per exemple. Perquè potser els que tocaven les xeremies del segle XVIII van perdre el que tocaven els del segle XVII, no? I d'un terç a un altre es va perdre. El que passa que nosaltres potser ara tenim aquesta responsabilitat de valorar un passat recent, val? Que és el que considerem que és la nostra herència, i potser això no havia passat mai a la història, el fet de valorar, en aquest cas, un repertori o un passat, no? Sinó que la transmissió de la manera de fer i tot això supera el repertori, per exemple, no? Clar, jo m'he trobat peces que estem sonant nosaltres ara, avui en dia, i després un dia m'arriba un manuscrit del segle XVIII i veig aquella peça potser amb un acabatall diferent, no? Però la peça és la mateixa, no? I penso, ostres, aquesta peça ha arribat a nosaltres, ha anat canviant la manera... per exemple, ara fem... Pa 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 pa. I el segle XVIII feia... Pa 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 pa. Per què? Perquè ja cantes això i dius, ostres, això és, ja és d'aquesta època, no? I la melodia ha mutat. Jo crec que la tradició és tan contemporània, és una cosa tan moderna, que sempre s'ha sabut adaptar a les necessitats de cada moment. No? Els canvis són molt ràpids. Sí, però... això és veritat. Això és veritat. Però... Jo crec que no som capaços d'assumir la velocitat en què ens arriben els canvis. No. Això és veritat. Perquè el que tu dius, per exemple, en el llibre de Massotes, Cançona Popular de Mallorca, amb una tocada que la va transcriure de Nandeu Morro, que era expedida de Nandeu de Dit, damunt l'any 1900 i poc, i li deien Boleros Vells.
En Déu David, jo quan el vaig gravar el 94, vam fer aquesta tocada amb molt petites variacions, molt petites, i he dit en els boleros antics. És a dir, havíem passat de vells, en 100 anys, al 90, havíem passat a ser antics. Sí, sí. Se mouen molt poc. En canvi, ara, amb una velocitat... Exacte. Això és normal i també hem d'acceptar que nosaltres els canvis els vivim més precipitants. Per això em deia abans que hem de ser capaços de saber-nos valorar tant el que tenim perquè no ens passi la pissonadora per sobre en conceptes d'aquells d'això, no? De substitució més que d'evolució. No? Per això tenim tants inputs externs, tants... Jo pot ser molt interessant, això. Ah, sí, no, perquè els primers que tenim és de substitució, més que de... De totes maneres, clar, venim d'uns períodes de substitució molt lents per uns períodes de substitució molt ràpid, no? Perquè ja et diria, què passa si ara agafem les xeremies i toquem el despetxar? Què passaria? Exacte, ha passat sempre, no? No, això ha passat quan a Xeremies van perdre el ball, diguem, de pagès i van agafar peces de ball. Sí. Exacte. Vull dir que ja a vegades posem les mans al cap per una cosa que ha passat durant tota la història, no? Que és agafar un tema de moda... L'aigua era ser cop. Sí, exacte. Jo crec que la diferència que hi ha ara és que nosaltres ho valorem tot això. Ho valorem, no? El primer xeremia que va agafar la higuera Seseco i va tocar, només va pensar, idò, és una bona sonada. Entra bé, doncs vinga, a la gent li agradarà això. I ja està. Però és que, això, el padrí de l'en Déu David, quan va tocar aquests boleros, que la millor ja els mirat d'algú, els va agradar d'algú que va pensar. Guai de ses nines com botes quan toco aquest bolero. Doncs això sí que les farà ballar. I va passar això. Passa que, clar, ara com que valorem molt més totes aquestes herències, intentem ser... O sigui, li donem un valor a aquest repertori històric adquirit, que està bé perquè és que, de fet, és la referència que tenim, no? És el que ens dona identitat. És que la globalització te lleva la identitat pròpia. I crec que hi ha com una ànima universal que ens uneix, que de qual manera intent de contrastar aquesta globalització cercant una identitat pròpia. Per això que, sí, que tot aquest moviment d'ensalçar tot el que és la cultura popular, de tornar a recuperar la tradició, tothom vol sentir-se català, tothom se vol sentir dimoni, perquè la globalització t'anula, t'ha de desaparèixer. Sí, sí. Jo mira'm això, cada cop que em trobo amb el Carlos Núñez, sempre el primer que em diu, què? Com ho tenéis los punteros en si bemol? Perquè és del si bemol, és tan bonito, és tan no sé què, no sé quant, i jo vaig dir, jo no tocaré en si bemol, saps? Ja m'agrada el color del si bemol i no sé què. Però jo vivo en el Mediterrani, xec. Vull dir, no som els del si bemol, no? I entenc una explicació que forma part del món global que diu, oh, és que el si bemol si ens permet tocar junts i no sé què. No sé què. Va, sembla molt bé, val? Però si acabem tots, a tot el món, tocant amb si bemol l'andró i el no sé què, estem acabats. I tu ho saps, eh? Quan ve i diu, vas, ja es deixaré els gall en si bemoll i tocarem l'andró i no sé què. Jo, encantat de la vida, ja ho faig, ja m'ho passo bé i no sé què. Però jo no assumiré això com una cosa que em vendrà al món i que el meu producte és aquest. Perquè és que, a més, no m'hi sento còmode. I serà una substitució, val? O sigui, si per exemple, jo què sé, ara amb el canvi climàtic
passa la inversa del que passarà. I ara què? Comencés a ploure cada dia i haguéssim de viure a dintre casa i tot això i no sé què, doncs potser sí que començaríem a pensar, però per evolució nostra, no? Diríem, ostres, potser amb l'extremia això és massa fort, és massa agut, si les baixo una mica, si les fem que sonin més fluix i no sé què i no sé quantes, però això és un camí que ens el crearíem nosaltres, no? Vale, pues, però clar, jo no tocaré en si bemoll, perquè... Vull dir, ara pot caure el Mr. Bean o baixar el nostre sonyo i dir, toqueu en si bemoll, no? Vull dir, no. No. No sé si no hi ha Mr. Bean. No sé per què els has parat. No, perquè tots dos el Mr. Bean queia del cel, també. Sí. Sí. Ja no ets el savi. Si has comprat... Vaja, acabo de perdre. Mr. Bean, Mr. Bean. Mr. Bean i Nostre Senyor, ja ets un savi, tio. Vaja. Clar, llavors això... És que, clar, és això que dèiem, no? Vull dir que ens arriben moltes coses... Ens falta molt per investigar del d'on venim, no? I ser-ne conscients del d'on venim, una mica per assumir la voràgina en què es mou el món, no? Però, per exemple, si ara actualment respectem els paràmetres bàsics dels coneixements musicals, que ja ho anem fent cada cop més, que és l'afinació, el respecte per la coordinació rítmica, el que es demana qualsevol. Sí. Perquè, al cap i a la fi, des d'un punt de vista estrictament musical, no som ni més ni menys que qualsevol altre instrument, no? Vull dir que la responsabilitat de tocar amb l'afinació que diguéssim que tothom accepta, no? Com a una sonoritat amable, i si toquem una colla, toquem tots alhora i tot això, la base ja la tenim, no? Només falta que estiguem orgullosos de la manera de tocar que tenim, de per què toquem d'aquella manera, saber-ho explicar. Per què fas aquest reguinyol? Per què fas aquesta articulació així? Per què no sé què? Val? I jo entenc que el meu parer, la resposta no pot ser únicament de no, perquè el padrí ja ho feia així. Val? Que, vull dir, està bé, eh? Vol dir que... Deixa'ns, però vull dir... Ens hem de plantejar, i el padrí per què ho feia així? Per què la tenim aquesta estètica? Per què toquem així? I no toquem d'una altra manera? Perquè si sabem com toquem, si som capaços de saber com toquem, suposo que valorarem més com toquem, i llavors estarem més orgullosos del que tenim, i perdrem aquesta mania de que qualsevol de fora ho fa millor, i hem de fer-ho així perquè, saps? Això, un cop, amb un William Piper també molt reconegut, estàvem parlant de... Això m'ha sortit la conversa, de que, que potser la setmana següent de què parlàvem anava a tocar a Astúries, no? I em deia... I jo li deia, ostres, dic jo a Astúries, realment he anat a tocar, no sé, potser 3 o 4 vegades. Amb els 30 anys que fa que toco, hi he anat 3 o 4 anys. I em va dir, en sèrio? Si jo almenys hi he anat 20, val? Amb 20 anys, eh? Potser, o sigui, jo hi he anat 4 vegades amb 30 anys, i hi he anat 20 amb 10. I em deia, i no entenc per què hi anem. No, això em deia, allò en plan, a mi ja em va bé, eh? Vull dir, ja em va bé perquè feina i m'agrada la sidra, i són gent molt amables, i m'agrada molt, i molt bé. Però no entenc per què anem tant, perquè al cap i a la fi, vols dir que no està molt més a prop el que fan ells del que feu amb altres? No està més connectat el repertori, la sonoritat, i això, i no sé què? Tindria com una certa lògica que... Que home, és que 4 vegades amb 30 anys és com... No entenc per què hi anem nosaltres tant, no? Llavors, si tu t'hi fixes, que això també ho parlava un dia amb un dels gurus de la música gallega, que no és músic, que és una persona molt interessant, que és el Chito Almunia, i el Chito porta... és un tio que el coco li va a 1000 per hora,
ha fet molts treballs, ell dirigeix una organització que es diu A Central Folke, que si no la coneixeu us ho recomano per tots els treballs d'investigació que fan i tot això. I li comentava això i parlàvem d'aquesta cadena de valors, no? De, o de cadena, cadena com de, podríem dir-ne, admiració, no? I em venia a dir, clar, és que perquè aquest, ell, el Chito va viure uns anys a Barcelona i va viure una mica de prop el revival del Principat de la Música Tradicional. I em deia, clar, és que jo parlo amb la gent de la passat mediterrània i tothom admira els gaiters gallecs, asturians, no, és igual, el Chuaco, el Tejedor, el Carlos Núñez, l'Òscar Ibáñez, el no sé què, i tot això, i doncs parles amb aquests, i aquests, la seva admiració va, és igual, el Liam O'Flynn, el Duncan, va, el Gordon Duncan, etc, etc. Hi ha com una cadena de... que... admiracions. Sí, i no... o més que d'admiracions, també és allò de... ostres, aquests, nosaltres hauríem de ser com ells. I parles amb els altres i diuen, no, nosaltres hauríem de ser com ells, no? I els altres et diuen... nosaltres vam llegir whisky, ja... no? Ja estem bé. Més que és allò en plan... nosaltres ja estem contents amb el que fem, no? Però la cadena aquesta, que es va movent, i és com... o sigui, tu fas referència sempre a un tipus d'instruments que et penses que és el Nova Mas, i aquest resulta que es pensen que tampoc no som el Nova Mas, i que es pensen que aquells altres són el Nova Mas, no? I aquí en aquest cas no es tanca el cercle, i això, que estem mirant molt cap a Ponent, i en canvi tot el context mediterrani l'estem perdent, no? Vull dir, no sabem què fan els Zampoñanos, vull dir, si ara comencem a parlar de Zampoñanos, de qui parlaríem? Què està passant amb el món de les Zampoñas? Saps? Què en sabem d'això? Per exemple, i a Grècia, què Grècia? Què en sabríem dir dels grecs, per exemple, no? I dius, ostres, i llavors veus algú d'aquells de... veus irlandesos i et diuen, fuà, sento tocar una gaita búlgara i va, és que no me tremolen les cames, no? I dius, va, i per què no tenim aquest treball comú? És a dir, jo crec que un altre tema que hi ha és que aquesta marca del món celta s'ha sabut organitzar molt bé, molt, fins al punt de menjar-se tantes coses que... no, vull dir, ja pel principi del que és celta i què és el celtisme, etc, no? Que és una marca que funciona molt bé i és obvi que té unes certes bases històriques, científiques, etc. Vull dir, jo no discutiré, jo no sé què és que els celtes no existeixen des de que es va deixar de fumar. Deixons. Però sí que veig i que s'han organitzat molt, i el Mediterrani, com sempre, com tota la vida i tota la història, no estem gens organitzats per res. No? I en canvi, ja és empunyar-nos amb unes propostes brutals. Però sí. Brutals. Hi ha grecs amb unes propostes brutals, però que... no són comercials. Exacte. Bueno, però no són comercials perquè tampoc no les hem fet perquè comercials. Perquè no, sí, no. I a vegades... però tenc molt clar que hem d'apostar per això. Vull dir, tenc molt clar perquè hem d'apostar per el Mediterrani. Ni que... I són les meves propostes. Jolín, vosaltres m'ho vendrà. Per això estem... ens hem de... Vull dir, des de la meva poca empenta... ha estat i serà el meu objectiu. Per exemple, vàrem s'arriba a Folke, hem procurat mostrar això, música del Mediterrani. I n'estan molt contents. Sí. I crec que això és el camí que hem de seguir. Vi per tothom. Vi per tothom. Ja m'ha enrotllat molt. No. Jo tinc més temes, però... quina hora és? Són les 8:30, però hem de sopar. A més, seguirem parlant amb ella en sopar i tot això. El regidor s'ha equivocat en sort, que pagui en sopar, no? Ja ho tenia clar, eh? Sí, ho tenia clar. Ja ho he dit. Molt bé.
Gràcies.